És ballarina i coreògrafa, treballa a la Societat Doctor Alonso i porta treballant en aquest projecte d'excavació permanent des del 2013 conjuntament amb el Jordi. Pertany també a una companyia de teatre que treballa a través de diferents disciplines i a través de la paraula, l'ètica, treballen, a més del teatre, moltes altres coses. No? El Jordi Claramonte és professor d'Estètica i Història de l'Art de la UNED i vicerrector de Metodologia, tot i que quan el vam trucar per preguntar-li com li agradaria que fos presentat, em va dir, mira, jo soy filòsofo i electricista, no? I després em va explicar, bueno, de vegades pensem que els filòsofs tenen aquesta manera de no fer les coses pràctiques, no? I jo el que vull és que sigui pràctic i per això la meva part d'electricista, no? Que de formació i de... Bueno, i per tant el que volem aquest projecte també és que es vegi aquesta vessant més pràctica, no? Per tant us deixo amb ells que us expliqui una mica el projecte, vale? Gràcies. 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 Hola, bon dia, gràcies Pi. En realitat estem molt contents de poder presentar aquest projecte a la comunitat d'educadors. Volem agrair al centre d'estudis per convidar-nos i a la Susana, a la Janina, a la Raquel, a l'Anna, em deixo alguna persona més que han fet la coordinació per poder fer aquesta ponència i també per poder treballar al centre de Lledoners, al centre penitenciari. Us explicaré breument una mica com, de què es tracta l'excavació de paraules. Dic breument perquè vull aprofitar que està aquí en Jordi, que no està sempre aquí, que ha vingut des de Madrid on treballa i que realment és molt interessant com s'explica i que expliqui tot el que és el context teòric i filosòfic en el que ens hem basat per fer aquesta metodologia. Nosaltres, com han dit ja, una companyia de teatre, bàsicament fem espectacles. Jo sóc ballarina, el Tomàs Aragai, que és l'altra pota de la companyia, és director de teatre i guionista, i de tant en tant, a més, fem unes investigacions on convidem gent molt diferent, molt diversa, que no té per què ser gent que es dedica a les arts escèniques, poden ser pensadors, poden ser electricistes, poden ser artistes visuals o teòrics, per a partir d'una pregunta generar un espai de reflexió que això després tingui una finalitat, ja sigui en el camp de l'espectacular o en el camp de, com ara ha sigut, en el camp d'allò social. No? Això va començar fa 4 anys. Llavors, com va començar? Va començar amb una necessitat. En aquell moment, si faig una mica de memòria, estàvem en plena crisi, encara ho estem, però en aquell moment a la comunitat d'arts escèniques, el 2013, que sempre la cultura va una mica més tard, va caure fort. No? Llavors estàvem bastant baix d'ànim i trobàvem que necessitàvem, que teníem una manca de sentit, no? Que les formes, i quan parlo de formes, ja siguin artístiques, allò que vèiem, que es feia, o les paraules, el discurs, estava buit. I l'estar buit no ens servia, no activava allò que necessitàvem en aquell moment. No? Llavors vam dir, bueno, doncs això mereix una recerca, i per això, primer de tot, vam trucar al Jordi, perquè el vam veure en un vídeo, en realitat no el coneixíem, i de seguida vam dir, aquest noi ens pot ajudar. Llavors vam aplegar un equip de 6 persones, que els anomenaré perquè, tot i que no són aquí, però són molt importants en aquest projecte. Hi havia en Jaime Conde, que és un teòric que treballa a través de l'escriptura i les arts visuals, la Sílvia Zayas, artista visual i antropòloga, la Bàrbara Sánchez, ballarina i coreògrafa, el Tomàs, en Jordi i jo mateixa. Doncs amb aquest equip vam dir, mira, volem fer una recerca a través de les paraules, i li vam posar el títol del desenterrador de paraules. El desenterrador, tal qual. Per què el desenterrador? Perquè trobàvem que les paraules estaven com amagades, o sigui, no és que no hi eren,
perquè evidentment són els diccionaris, són els escrits, es diuen, però estaven com tapades. Eren com morts, mig zombis, que no ens servien. No? Llavors teníem aquesta sensació física, perquè com que nosaltres treballem des de l'acció, dintre de la nostra pràctica, que necessitàvem treure-li terra de sobre. Llavors vam dir, tenim aquesta proposta, com podem desenterrar paraules? Quines paraules? Quines paraules necessitem? Llavors vam pensar que aquelles paraules que no són físiques, que no es poden tocar, però que conformen, no?, la nostra manera de mirar el món, la nostra manera d'accionar sobre el món, són els valors, aquelles paraules que tenen a veure amb el món ètic, la moral, allò que acostumem, no?, que ens fa d'alguna manera decidir per on anar, què fer, què no fer. No? Llavors ens preguntàvem per què, per exemple, hi ha paraules com justícia, no?, que dites per persones en les quals no creiem o que diem no, és impossible que aquesta persona parli de justícia, no crec en això, però en canvi jo també parlo de justícia, què hi ha en comú en aquestes? Llavors aquesta pràctica ens semblava, conforme l'anàvem practicant, que era una presa de poder de les paraules. Conforme anàvem treballant amb les paraules, veiem que realment un, com es diu, s'empoderava, no? La justícia, jo sé que és la justícia, però no des del coneixement acadèmic, sinó des de l'experiència. I com fer-ho? Aquesta era la qüestió i és el que ens vam plantejar. Llavors vam tirar, el Jordi ens va ajudar i ens va dir, has vist García Calvo? Agustín García Calvo? Lingüista, has mirat això? I ell deia, ens va servir molt, que el llenguatge és l'única cosa que ens donen gratis. És allò que ens transmeten els pares i que tenim, perquè tenim la capacitat del llenguatge ja incorporada quan naixem. En canvi, la llengua escrita no, ja no és gratis, ja necessites un llapis, un ordinador, un coneixement que potser has d'adquirir en una escola. Llavors, el llenguatge és allò que és de tots i, per tant, com que és de tots, no és de ningú. Això ens va donar la clau per dir com hem d'excavar paraules entre tots, obrint aquesta excavació a tothom. Vam utilitzar totes les metàfores d'excavació, arqueologia, perquè ens donava aquesta sensació de que parlar és una acció. A més, no és només un pensament abstracte, sinó és algo que fa. I en aquest cas, per nosaltres, era com fer a contracorrent. Llavors, bueno, vam començar a treballar en unes residències artístiques que durant any i mig vam fer en diferents indrets, ja sigui convidats per festivals, per museus, per teatres, i vam conformar la metodologia de lo que és l'excavació de paraules, que ara explicaré. L'excavació de paraules s'ha conformat com un dispositiu de conversa, diria conversa dialògica, en el sentit de que no és una conversa on jo vull rebatre la idea a l'altre o guanyar, sinó que aprofito el que l'altre sap, el que l'altre em dona per profunditzar. Llavors aquest dispositiu, us explicaré breument perquè us faré una idea i que no es quedi com una cosa abstracta, després posaré... ¿Lo puedes poner tú? Sí. Pones el el W es la web, el desenterrador.com. Desenterrador. No ho escriguis. El desenterrador.com, si ho voleu escriure, perquè allà està tota la informació. És veritat. Acabem antes, no? Sí, gràcies. Ah, ho podem posar allà a l'ordinador. Bueno, mira, l'ordinador, perfecte, per si algú es vol... Allà està tota la informació, hi ha alguna excavació en àudio, hi ha totes les eines que hem utilitzat escrites. Llavors és una conversa pautada. La disposició que formem és una mena d'àgora on... Sí, hi ha fotos, ah, sí, si entres. És una mena d'àgora on hi ha un cercle de cadires, d'unes 5-6 cadires, amb un cercle per fora d'unes 15-20 cadires i podria afegir-se un altre cercle i un altre cercle a la forma d'àgora. Llavors, el cercle interior és on la gent excava.
Dintre del cercle interior, si hi ha 6 cadires, hi haurà 5 persones assegudes. Aquestes persones són les que parlen, les que poden parlar. En els cercles de fora, la gent no pot parlar, però també està excavant, està pensant. En el moment que algú de fora és sent cridat o creu que l'excavació necessita de la seva aportació, pot seure a la cadira lliure i llavors una persona de les que estan assegudes s'aixecarà i deixarà un espai buit perquè sempre hi hagi aquesta porta de renovació de l'excavació. No explicaré totes les normes, però bueno, és molt pautada. Realment són com les normes d'un joc. Sense aquestes normes el joc no funcionaria. Hi ha un personatge, una persona que li diem el capataz o la capataz, depèn de qui sigui, que s'encarrega de vetllar perquè les normes es compleixin. Només per això, no fa d'educador ni res, és només aquesta la seva funció, la pot fer qualsevol. I llavors les pautes són com, per exemple, quan diem la paraula que anem a excavar, per exemple anem a excavar la paraula felicitat. Llavors jo, el capataz diu la paraula felicitat. Llavors demanen que hi hagi un silenci que no és simplement un silenci formal, és un silenci per escoltar, perquè quan callem en realitat no hi ha silenci, hi ha l'aire condicionat, per aposentar-nos, per deixar que totes les idees que tenim vagin passant, perquè en realitat hi ha un treball molt de la meva opinió, la meva posició i la resta. Llavors hi ha un treball erosionant de la meva opinió, que és interessant, crec. Llavors, després d'aquest silenci, quan la primera persona dà la primera palada, diu la primera frase, la felicitat és en un futur. Diu això, dona igual, no? Dic això. Quan jo he dit això, la felicitat és en un futur, tothom ha d'oblidar allò que pensava. Han d'oblidar-lo i tirar a partir d'allà. Llavors, sempre hem de continuar, perquè no és un diàleg, sinó una mena de veu que està feta de moltes veus. Això en realitat quan ho aprendrem és practicant-lo, perquè bàsicament això és una pràctica. Molt important que aquesta pràctica no té finalitat. Sempre diem que les paraules estan al diccionari, ja estan als llibres, algunes als llibres antics, ja sabem que existeixen, però la finalitat de la pràctica és la seva pròpia pràctica. Quan acaba podem dir que aquesta excavació durarà 3/4 d'hora. Quan arribem als 3/4 d'hora s'acaba. No valorarem si s'ha arribat o si s'ha fet bé o no. Valorarem les normes, valorarem si s'han complit, si hi ha hagut escolta, però no si la paraula ha sigut molt maca o no. No és aquesta la finalitat. Llavors, aquest projecte ha fet un recorregut curiós perquè vam començar als teatres, vam passar pels museus, després vam passar pels centres d'estudis, d'educació secundària o d'estudis especialitzats i ara estem a les presons. Clar, per nosaltres és realment un regal el sentit de que no pensàvem quan vam començar fa 4 anys aquesta aventura que arribaríem fins aquí. I això ha anat perfeccionant d'alguna manera, cada cop que ens trobem en un altre context diferent ens fa reformular el que fem, tot i que sempre fem el mateix. Llavors, fa 3 mesos ens van convidar a fer la pràctica en el Dueso, en Santonya, i va ser una experiència increïblement positiva, igual tu vols afegir alguna cosa. En aquella experiència el Jordi va donar una xerrada, com avui, però la va donar allà mateix, jo crec que això va ser molt positiu, educadors interns. I després va donar una altra xerrada de cloenda després d'una setmana que havia acabat, no? Com per tancar tota l'experiència. Pel meu gust, hagués estat molt bé, a part d'aquelles 2 setmanes que vam treballar una setmana amb els interns, amb els homes, i una setmana amb les dones, fer una setmana més amb els educadors, perquè la finalitat d'aquesta eina o d'aquesta pràctica no és fer-la com una cosa passagera, sinó que quedi allà com una possibilitat per la gent. Sempre que ho fem diem, si algú vol continuar amb això, pot continuar. Per exemple, a Tenerife, a la Laguna, a la Biblioteca de la Laguna, un cop al mes la gent es reuneix allà
i fan una excavació. Això per nosaltres és molt interessant i bueno, ens omple de felicitat. Llavors, coses que vam sentir allà, bueno, doncs els educadors estaven molt impressionats de com de l'evolució que van fer els interns. A nivell de que al principi no estaven tan convençuts, però el segon dia ja estaven allà com a 10 minuts abans i després també ens deien mai havia sentit aquests silencis, no? Aquesta manera d'escoltar. Els interns ens deien que estaven una mica cansats de fer teràpia, que sempre la gent va allà a fer teràpia i que sempre estan amb aquesta cosa i de sobte aquesta eina no és terapèutica, potser els hi senta bé, però no té aquesta finalitat. És una eina que... És una eina que desjerarquitza, per exemple, també, no? Dona la possibilitat en comunitats on ja les jerarquies estan molt fetes, planteja un altre paradigma on a lo millor gent que no diu res o que sempre està molt callada pot treure, dona aquest espai per treure la seva veu. I això fa canvis molt impressionants. Què més? Pues és una pràctica de pensament. Pensem que una pràctica de pensament emancipadora, que això és un espai de llibertat intern, que és molt important. Es pot treballar amb els valors. Si ja feu treball amb valors, amb ells, crec que és interessant afegir-lo a la pràctica. O per resolució de conflictes, és una possibilitat perquè si algú de repent té una mala setmana... Quan parlo d'interns també parlo dels educadors, vull dir, perquè en realitat crec que ens serveix a tots i que a més ens posa en el mateix lloc, això és molt interessant. Quan dic desjerarquitzador també en aquest aspecte. Però quan un té una mala setmana, en comptes de parlar què és el que me passa, per què, de repent extreu una paraula d'allà i entre tots diu, bueno, anem a excavar la paraula tristesa. I llavors, a partir d'allà, traient això i posant-lo al mig, es provoca un canvi que, bueno, que és molt beneficiós per ells. I crec que res més. Estarem el mes de novembre a Lledoners, estarem treballant amb els educadors, també amb els interns al mateix temps, després hi haurà alguna persona que s'encarregarà de la documentació, de documentar-ho tot per obtenir un resum i que això després es pugui passar. I nosaltres estem oberts sempre que vulgueu, perquè a més vivim aquí i ens encanta col·laborar i estem molt contents, d'anar a qualsevol centre a fer una excavació perquè poder això ajuda o a tornar, bueno, en fi, que estem molt agraïts, que pensem que per nosaltres com a artistes el poder-nos obrir a la societat és una necessitat i que d'alguna manera que la vida i que la societat entri a la nostra pràctica també és una riquesa per no quedar-nos tancats com en una vitrina de les nostres arts. Així que molt agraïda i, bueno, i ara passo a Jordi. Bueno, diu ell si voleu preguntar alguna cosa o igual ho deixem després. No sé, però si teniu alguna pregunta és bo fer-la. Sí, claro. Quin programa? Fem excavacions. Excavacions. Allò que he explicat és el que fem amb els interns. O sigui, el que passa que he explicat només el que és el gros, que és l'excavació, però té tot un recorregut que comença amb una cosa que diem la maieutica, que té molt a veure amb el que feia Sòcrates, és de tres en tres, i és com una conversa on un només pregunta, l'altre respon. Anem com practicant aquesta manera de conversar per després arribar a les excavacions. Però realment jo crec que el millor és practicant. Realment és com complicat d'entendre-ho, però per una banda crec que mirar-ho i igual els àudios us poden ajudar, les normes també, i no sé. És com si haguessis d'explicar què és un parto, no? O sea, com és parir una criatura, el seu és estar allí, no? Tenir la criatura i veure-ho, no? De fet, lo de la maieutica i lo de Sócrates ve d'ahí. Sabeu que la mare de Sócrates era una partera, era una comadrona, no? I Sócrates sempre deia que ell tenia aquesta carència, no? Per portar criatures al món, no? Que en aquest cas les criatures que porten, que venen al món, i venen, doncs...
apareixen ahí perquè tots posem, tots els que estem en el tal, posem cuidado, no? I la mare de la criatura és el llenguatge, definitivament. Vull dir, és una espècie de gran mare còsmica, no? És el llenguatge que està ahí. I el que fem nosaltres simplement és, en termes elèctrics, ja que és la meva formació, el que fem és formar un circuit. O sigui, tu pots tenir una pila, pots tenir un cable i pots tenir una bombilla, però si estan separats, a prendre pel sac, allò no fa res, no? En estètica, que és l'altra meva formació, sempre diem que una experiència estètica, o sigui, quan ens emocionem, no? Veient una peli del Sorrentino o escoltant a la Rocío Jurado, que tot pot ser, és perquè establim aquest circuit, és a dir, hi ha una espècie de diferència de càrrega. A mi és que la Rocío Jurado m'agrada molt. Rocío Jurado cantant El que no daria jo, té una càrrega emocional a dintre seu, no? I... aquí tenim un altre llumero, com diuen al meu poble. Un altre electricista, certament. És que a València li diem llumeros als electricistes. Sí, hi ha una diferència de càrrega i per tant s'estableix una circulació i rula. I bueno, pues com és corrent alterna, com li molava Tesla, pues torna cap al revés i va fent, no? El que nosaltres fem simplement és aquest procés de desaprenentatge, de desaprender el fet de que tinguem opinions, no? De fet, Plató, un dels deixebles de Sócrates, deia que la major part dels homes, les dones no hi comptaven, i en aquest cas surten beneficiades, la major part dels homes eren, llavors, i segueixen sent, el que Plató deia doxòforos, és a dir, portadors d'opinions, no? Portaven doxai, no? Llavors eren portant les seves opinions i a la mínima t'amollaven la seva opinió. Igual que fem el mansplaining este, que ens espatarrem a l'autobús o el que sigui, ja obrim les cames i ocupem molt de lloc, els homes allà on arribem tenim la nostra opinió i l'amollem, patapons. Vinga a cuento o no vinga a cuento. El primer aprenentatge de l'experiència de la... Me sentiu bé? Perquè jo sempre que el micro vaig bé. El primer aprenentatge és un desaprenentatge. Aprenem a que no té cap rellevància que tinguem una opinió. És més, si no la tenim, fins i tot millor. Està bé. De fet, una de les normes que no ha dit Sofia, sí, és que està prohibit dir jo creo, o jo opino, o sí, però... No, error. És a dir, cal ser generosos, cal enganxar-se a la primera persona que ha clavat la pala en terra i que ha... No sé si heu provat a fer un clon. Nosaltres, quan ens vam reunir a pensar què d'invento, estem al terme, al camp, i vam agafar pales i picos i es van posar. I clar, era evident que si jo picava per aquí i tu picaves per allà, doncs la meva terra et caia el teu clot i la teva el meu i era un jari, no? O sigui, havíem de cavar en la mateixa direcció. Que potser jo pensava que era sigut millor cavar allà, que hi ha menys pedra. Bueno, hem començat per aquí, tirem per aquí i estem junts. Això és l'important i és la primera gran cosa important. No tenim per què justificar la nostra... i estem junts fent alguna cosa. I ho estem fent a gust. I va sortint. I això que va sortint és precisament allò que sempre ha estat ahí. Jo sé que això, en la mentalitat de formació pues, més filosòfica o més psicològica, més moderna, els moderns, som doxòforos per excel·lència, ens pensem que ens ho hem inventat tots nosaltres. Que els valors, per exemple, és una construcció social que fem nosaltres i és mentira. Seria reconfortant o seria guai, no? que jo arribés i m'inventés un sistema de valors com ell, però no passa. Els valors són coses que valen. Són coses que ens donen sentit, que ens organitzen. I els éssers humans som suficientment pareguts entre nosaltres i suficientment pareguts al que érem fa 10.000 anys per tal que els valors, en gran mesura, seguissin sent vàlids. Clar, no sempre es veuen tots. Els valors són com les estrelles, com els estels al cel. Tu surts al carrer per la nit, mires cap amunt i veus unes estrelles i altres no. Però de fet, que tu no les veges, aquesta nit d'octubre no vol dir que no estiguen. A lo millor vas en abril i sí que estan. O no, està, o no hi ha núvols i també les veus. No? Llavors els valors és una cosa que has d'aprendre a veure. També com fem en la cosa esta, en l'experiència de l'excavació, al principi quan te poses a mirar al cel no veus res o veus poquet perquè els ulls s'han de fer. Llavors també en termes dels valors els ulls s'han d'acostumar i has d'entrar en aquesta dinàmica en la qual vas traient. I, que és... sí, i una mica l'opinió és com un cavall, no? Que hem d'aprendre primer com a mantenir-lo quiet i a controlar-lo, perquè és diferent parlar com jo estic parlant ara a fer un treball amb la paraula. Llavors aquesta diferència és la que costa d'entendre i per això sempre diem que el silenci es cava. Llavors si no tens res a dir, no dir res. És una cosa que a les escoles, per exemple, que els nens estan acostumats, quan un professor, a mi em passava, em preguntava alguna cosa, gairebé em pixava a sobre de la por que m'entrava, perquè aquell silenci entre la seva pregunta i la meva resposta em semblava terrible, doncs aquí ens ho permetem.
pot ser que no respongui res, no passa res. Llavors és com la primera pauta que ens fa trobar aquest comú entre tots. Seguís havent aquesta por al silenci. De fet, quan rematem la xapa i diguem alguna pregunta, sempre es produeix aquest silenci sumament incòmode en què tots decidim que algú pregunte algo, perquè nosaltres, occidentals o el que sigui, no estem acostumats al silenci. Pensem que el silenci és una mena de problema, sí. I no ho és així. En estètica, per exemple, quan estudiem la pintura xinesa, els xinos tenen molt clar que la importància fonamental de la seva pintura són els buits, el silenci en termes pictòrics. Allò que està buit és el que permet que la pintura s'estructuri. Els taoistes sempre diuen que perdoneu, perquè porto 25 anys exiliat a Madrid i em falten paraules a vegades. Les vasijas de barro, no? Pues, les poden fer servir com a vasijas de barro perquè estan buides. Si una vasija de barro tingués forma de vasija de barro, una canterilla, que era al meu poble, un botijo, si tingués forma de canterilla però estigués massissa, no serviria de maldita la cosa. Ha d'estar buida per dins per deixar espai a que les coses passen, que és el que deia Sofia quan deixem una cadira buida, per exemple. O quan deixem que la gent pensa en silenci i que entenguen que l'excavació dependís d'ells i d'elles, només, de ningú més. Una prova errònia que vam fer al principi va ser que la Sofia feia de capataz i estava allí, o el Tomàs, i jo, com sóc el filòsof, i sé molt, entre nosaltres, doncs estava com una mena de buitre pegant voltes al grupet i mentre estaven excavant, no? Entonces dient, vamos a excavar nobleza. Entonces, hòstia, nobleza. I la gent anava dient, i tal com deien, miraven al filòsof a veure si el filòsof deia algo, no? I jo mateix, que sóc, pues, tal, ja no m'aguantava i deia, home, nobleza, pues, tiene que ver con la aristocracia. Entonces, saps, buscaven una mena de suport extern, una mena de guia, algun refrendo, i vam aprendre que això estava mal. Estava mal, que no era interessant, que era millor que no n'hi hagués filòsof en la sombra. I per la meva grandíssima sorpresa, després d'haver estudiat la carrera en la UNED i haver dedicat mitja vida a tal, la gent arribava exactament a les mateixes conclusions o pistes a les que jo havia arribat després d'estudiar llatí, grec, etimologies i no sé quan. La penya hi arriba, és acollonant. Tardaran més o menys, però tarden, no sé, 5-10 minuts. I la cosa que potser a mi m'interessa molt és que no és tan important arribar, sinó el recorregut que han fet per arribar-hi, perquè no és un recorregut que fas tu sol, sinó és un recorregut comú. Tu has d'estar, d'alguna manera, has de tenir la generositat de començar una frase i acceptar que te serà retornada diferent. O sigui, tu no esperaves que a través de la veu dels altres poguessis pensar, no? I això és com una mica la pràctica, aquesta pràctica erosiva, sí, del pensament. Però jo volia que expliquessis lo de Hartmann, igual o no, o tu tens preparat... Sí, sí, expliqué lo que vos te mani. No. Se nota aquí, està, avui. Jo no tinc preparat res, jo sempre improviso. Bueno, jo crec que per ells, per entendre, aunque sigui ràpid i després anem a... Una de les maneres d'enfocar la ètica, sabeu que ve del paraulo, ja està aquí el pedante que hi ha en mi, el paraulo grec ethos, no? Que significa caràcter. Llavors, pels grecs antics, l'ètica era l'estudi dels diferents caràcters que hi havia, no? Caràcter en el sentit de les diferents maneres de fer les coses. Llavors, per mi, el concepte del mode, jo li dic en castellà, modo de relació, que és la manera en què poses en connexió el tipus de circuit que hi montes, no? És el que d'alguna manera ens caracteritza a cada qual, als artistes fonamentalment, no? Pues, bueno, això és el que jo estudio, no? Però cada persona també té un mode de relació, té una manera d'estar en el món i una manera de posar les coses en circuit entre si, no? I això és el que ens caracteritza, el que en el meu temps seria el rotllo, no? El rotllo que tenia cadascú. Pues, el rotllo és el que ens caracteritza i l'ètica és el rotllo que cadascú té. És la manera d'autoorganitzar-se, perquè tot això, una de les paraules claus en tot aquest procés, ens agradarà més o ens agradarà menys, però nosaltres estem ahí, és el tema de l'autoorganització. Els humans i les humanes i tal, com la major part dels éssers vius, tenim una gran part que es deu i només pot deure a l'autoorganització, a la capacitat que tenim d'organitzar-nos, de dotar-nos de normes i d'organitzar-nos per tal d'avaluar-les i complir-les si ens venen bé o canviar-les si ens venen mal. Llavors, tot el que fem és una mena d'assaig, d'autoorganització, en aquest cas de la vida ètica, és a dir, de com organitzem les coses perquè tinguin sentit. Si parlàvem de que la mare de Sòcrates era partera, doncs imagineu que el cas, quan parlem de valors, és que en compte de deixar la mare que tingui la criatura, arribem amb un ninot
amb un ninot de trap i li el posem entre les cames a la dona i diem, aquí està el teu fill, mira, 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 que maco és i tal. I li traiem un ninot i diem que això és un valor. Doncs no, el valor no surt d'així. No es pot portar a fer de casa, no es pot deixar ahir, no es pot depositar. El valor ha de ser un procés que surt d'un part, que en aquest cas és el procés mateix de l'excavació. Llavors, les persones que hi participen en l'excavació, la relació que poden tenir amb el valor és completament diferent a la de quan arribem i el filòsof, per exemple, els explica el que significa el valor. I es refereix a l'etimologia, el que va dir aquest, el que va dir l'altre i tal i qual, i els explica el que han de sentir. Els explica allò que han d'encontrar estimulant. I potser algun dia funciona, però altres no funcionarà. Nosaltres pensem seriosament que la capacitat d'autoorganització, en aquest cas dels interns o de les persones amb les que estiguem treballant, és l'objectiu fonamental. Ells i elles han de ser capaços d'induir processos en els quals es donin compte d'allò que pot otorgar sentit a les seves accions i que arriben a aquest valor d'una manera completament induïda o autoportant, i que arriben enmig d'una comunitat, que és també important. Perquè això és l'altre, normalment se'n socialitza per tal de ser individus responsables del nostre destí, bla, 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 i clar que ho som, però sempre hi tenim darrere, ho veiem o no, una comunitat, un grup de gent que ens recolza i tal, no? Que ens recolza i que ens dona suport i que ens dona a més la sensació de seguretat. No estic parant de Harman al final. Ja. Però bueno, el cas és que la concepció de l'ètica que està basada en valors, l'ètica axiològica, té un moment importantíssim en els anys 20, anys 30 del segle XX, al qual hi ha una sèrie de filòsofs, d'escriptors, Nicolai Harman, Max Seller, Hildebrand, Ingarden, va venir amb diversos personatges ahir, que treballen sobre aquesta noció de valor. Nosaltres ens hem basat molt en el Nicolai Harman, ja que em demanava la Sofia que l'expliqui, que té una ètica de l'any 26 en què explora doncs precisament els constituents d'aquests valors i com els valors, igual que els estels, no estan aïllats al cel, sinó que formen constel·lacions. Les societats normalment el que fem és agafar valors i organitzar-los en constel·lacions. Les constel·lacions són diferents, vas a Xina i els xinos veuen altres constel·lacions diferents a les nostres, tot i que les estrelles siguin les mateixes. Però les constel·lacions, com les agrupem, funcionen diferentment. El que fa Harman a l'ètica és explicar tres constel·lacions. L'ètica grega clàssica, l'ètica homèrica pràcticament, està parlant més que res d'Homero, de la Iliada i tot allò, un poc també d'Aristòtil i tota l'adaptació més tardana, l'ètica cristiana, i l'ètica moderna, després de Nietzsche. I són tres exemples de simples constel·lacions. El que nosaltres fem en l'excavació és molt més humil, evidentment, que no el supertocho de 800 pàgines del Harman, però sí que permet que la penya que hi participa trobi que hi ha aquestes connexions. Deia Sofia que era importantíssim, que hi diem abans també, que quan es dona la primera palada, els que hi segueixen col·laboren amb aquesta pelada, no estiguen fent clot en ningú altre lloc. Això en termes filosòfics es diu la contingència. El primer pas que donem en l'excavació és contingent, és a dir, no és necessari. Pot ser aquí, pot ser allà, és un pas qualsevol. Però tots els que anem donant després van sent cada cop més necessaris. Per què? Perquè hi ha una coherència interna. En el llenguatge hi ha una coherència interna en les decisions. En quan acordem que una paraula significa algo, les altres paraules aniran apareixent per acompanyar aquestes i anirem fent una constel·lació, anirem fent un grup de valors, de paraules, dotats de sentit, que ens permetran organitzar-nos. I això és d'alguna manera la gran cosa. Sí, que estic parlant molt, potser voleu preguntar alguna coseta, no sé. Perdona? Sí, home, treballa en equip sempre, evidentment, perquè... Està el Tomàs que està fora i va prenent notes, vull dir que... Com treballem a l'equip nosaltres o quan... Sí, perquè de fet la sensació més gratificant que jo hi trobo quan estan en les excavacions és la sensació de que hi ha un consens profund d'ahir. Saps? Un consens profund que no té res a veure amb el que jo pensava o creia que sabia abans. I és la sensació de generar, al fi i al cap, una comunitat. Abans parleu de les comunitats, vosaltres mateixos sou una comunitat, no puc evitar ser pedant, una comunitat ve del llatí comunere, que significa fer coses junts.
sea, una comunitat no és una espècie d'entitat metafísica, sinó és simplement un munyir, un fer junts i ja està. En quan s'ajuntem i fem coses junts, som una comunitat, així de simple. En quan deixem de fer coses junts, deixem de ser una comunitat. Això ens, una, ens dona una responsabilitat i una mesura del que fem, d'alguna manera, no? I perquè, i tal com estem integrats els éssers humans, com els components elèctrics, necessitem fer un circuit, necessitem treballar en col·lectiu perquè cadascú aporta una cosa diferent i és important que així siga. Alguna cosa més? Tiro. Jo soc monitora artística i em ressona molt tot això en part de la feina, o trobo que té molta connexió amb la feina que fem als tallers artístics. Llavors heu comentat que en el DUES o amb els educadors havíeu treballat, per exemple, havíeu treballat valors, resolució de conflictes, heu dit també que havíeu treballat amb teatres i amb museus. I lligat amb això, o sigui, amb la feina que es podia fer doncs, amb un taller artístic o amb un taller d'altre tipus, podríeu explicar una mica amb teatres i museu què és el que, quina tasca que heu treballat? O... No, el que volia dir és que aquesta mateixa pràctica ha passat per tots aquells llocs. O sigui, ha passat pels museus, però és la mateixa pràctica. El que volia explicar és que va ser una cosa que en realitat quan va començar la nostra finalitat era fer un espectacle. Vam dir, farem una recerca i això ens portarà a un espectacle. Però amb la sorpresa que conforme anàvem avançant, dèiem, això no és un espectacle, això és una eina. Llavors, dels teatres, de fet vam fer una mena d'estrena, que era com una excavació, però fallida, perquè com a espectacle no funciona. Ah, perdona, o sigui, ha passat com a espectacle, no com a experiència, com a eina, com l'heu treballat. Sí, sí, també com a eina. I què treballava amb la penya que estava allà? És que és el mateix, és que en realitat aquesta eina serveix per tothom, no canvia segons qui la faci. No la canviem segons si la fan actors o la fan estudiants o la fan nens, és la mateixa. El que vull dir que ha fet aquest recorregut. De tota manera, el que jo sí que jo que he estat des del principi també jo ho veig, és que de totes les excavacions que hem fet, a mi la que més radicalment útil i intensa m'ha paregut és la del Dueso. Perquè d'alguna manera parlar de llibertat, evidentment, o de justícia, o de dret, o de legalitat, amb gent que està al talego és molt diferent que parlar amb wannabes, artistes o el que sigues. Tot i que els wannabes artistes poden tenir greus angústies existencials, però hosti, no és el mateix. No és el mateix. Jo he fet molts bolos i us asseguro que de les xerrades més tal és la del Dueso, amb diferència. Vull dir, després has treballat amb col·les, amb nanos de 8-9 anys i tal, que et pregunten coses que no pots vacilar, no pots citar a Heidegger per dir bla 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 bla. No, has de contestar que t'estan preguntant. Si un noi de 8 anys et pregunta com seria el món si ell no hagués nascut, no pots enganyar-lo ni pots anar-te per les rames. No? Pues al Dueso passa una cosa molt semblant perquè estàvem parlant de valors i els valors molt sovint, als interns almenys, els sonaven a moralines, els sonaven a discurs fets per d'alguna manera justificar que ells eren els que havien perdut, en sap Déu quina moguda, o no havien pillat el joc o els havien trincat simplement. Però els valors apestaven, no? I de fet, doncs, si pensem en termes qui ha parlat de valors en els últims 20 anys, doncs, segurament algun president nord-americà prou fatxa sortiria, no? I tal, i no ens sentiríem molt còmodos. Quan parlem, per això dic que nosaltres vinculem molt el tema de la investigació en valors a l'autoorganització. Els valors o són un procés autoorganitzat d'elucidació, o sigui, d'intel·ligència, i són col·lectius o no ens valen, perquè segurament si acertem serà de casualitat, de rebot. No, no sé si hem contestat la teva pregunta. Sí, realment, per exemple, amb les internes, la primera paraula que vam excavar va ser la paraula calma. Clar, l'experiència d'excavar, jo no podia imaginar que on arribés, per exemple, com que ells per trobar, elles deien, jo per trobar la calma em poso música, o sigui, una manera d'obtenir el silenci és tapar-me les orelles perquè tinc tant contacte. Llavors, això era l'inici, perquè sempre comencem l'excavació amb allò més proper, però la idea és que anem cap avall, o sigui, que anem a un fons comú, que això és el que deia l'Agustín García Calvo, que és de tots i que pertany al nostre subconscient. O sigui, que podem viatjar enrere, perquè ve d'avis, a pares, a fills. Llavors anem a un terra, no? A un sol
comú. I anem cap allà on no sabem. Per això als intel·lectuals els costa molt fer l'excavació, perquè els costa molt sortir d'allò que saben. I clar, anar cap avall vol dir anar cap a la foscor, i atravessar la foscor vol dir anar cap allà on no sé què passarà. Llavors, això sí que enlaça amb Hartmann. Bueno, anar a parlar dels meris temes. A què ens dediquem cadascú està, sin duda, vinculada a les nostres insuficiències. Jo m'he dedicat a l'estètica, a la reflexió sobre l'art, perquè sóc un pèssim dibuixant, com és notori. Jo pretendia ser una mena de planteta, de planta, no? I com totes les plantes, té almenys dos tipus de brots. Els biòlegs en diuen meristemes, del grec... Cutre, això sempre tinc que dir la... Bueno, digues, digues. Del grec meristos, que vol dir divisió, o... Val? Llavors les plantes es divideixen, van creixent i tal, i n'hi ha dos tipus de meristemes. Estan els meristemes apicals, que són els que estan dalt, al brot, podria ser doncs una mena d'espàrrec que està brotant, no? I el bitxo creix per aquí, no? I creix en altura. Val? Però al mateix temps n'hi ha un altre tipus de meristemes que es diuen meristemes intercalars. Un altre tipus de meristemes que es diuen meristemes intercalars, que són laterals. Bueno, no ho senyale perquè és evident, tot i que som mal dibuixant, quins són els meristemes. Eixes torpes ratlles amb circulets pretendixen ser branques amb fulles. Llavors les plantes creixen cap amunt com els espàrrecs i creixen cap als costats. L'altura i l'anxura. I ahí tenim dues dimensions fonamentals del valor. Els valors que excavarem, els valors que d'un mode autoorganitzat anirem dotant-nos, seran valors amples o seran valors alts. I això és interessant saber-ho i tenir-ho present, perquè d'alguna manera ens marcarà com la gramàtica de la mateixa excavació que hi fem. Vull dir, tots i totes nosaltres som compromisos, som modos de relació entre valors alts i valors amples. La diferència és molt clara. Un valor alt és una cosa que quan la complim, jo per exemple vull canviar la història de l'estètica. No està mal, vull dir que m'alço cada matí i dic, amb els meus llibres canviaré la història de l'estètica, sí. Llavors què passa? Si ho aconsegueixo, serà la pera. I me faran la ola i me posaran algun carrer al meu nom, tot allò, no? Està bé, al meu poble, espero. I si no ho aconsegueixo, pues, tampoc passa gran cosa. Vull dir, ningú me perseguirà pel carrer i dir-me tu no has canviat la història de l'estètica. Pues, vale, ho vaig intentar, no passa res. Un valor alt és un valor que si el logrem, uah, se'n sortim, la petem. I si no el logrem, bueno, passa res. En canvi, un valor ample és al revés. Un valor ample, per exemple, respectar la vida del veí, és un valor que si el complim, si respectem la vida del veí, ningú ens posa una medalla cada nit i diu, avui no has matat a ningú, guai, saps? I que si l'incomplim, en canvi, porta greus conseqüències. Si només tenim valors amples, la nostra vida és més o menys apacible, pacífica i tal, però, en fi, ens falta algo, ens falta una mica de marxa. I si només tenim valors alts, llavors segurament som una mena de monstres, no? Com aquests tios genials que van xafant a totes les persones que tenen al seu voltant. I... Per això dic que tots són compromisos, tots són modos de relació, proporcions, com diuen els clàssics, entre altura i anxura, entre meristemes apicales i meristemes intercalares. I això també és Hartmann. Hartmann sí que parla d'altura i d'anxura de los valores i ens ve molt bé per aquesta espècie de processos. Per què? Perquè quan excavem valors, aquí la maestresa de cerimònies, que sol ser la Sofia, té molt bon ull i llavors va compensant les coses que excavem i va veient si el grup en el seu conjunt se decanta més cap a l'anxura, per exemple, i tendís a fer una mena de constel·lació pues, molt apaciguada, en què tot a mi cap, si la fèrim entre culturetes segurament tot seria molt més tolerant i mos... tot més aterrissat, o cal introduir algun valor que siga per definició alt. Per exemple, una contraposició molt clara que fa el Hartmann, a nosaltres ens agrada molt, de valors alts i valors amples, és la contraposició relativa entre ser un bon home, una bona mujer, i ser un home noble. Posem per cas que un home noble és Alejandro Magno. I té la noblesa, perquè la noblesa és la teleologia de l'extraordinari, és la definició, que jo la sé. L'organització de fins en funció de l'extraordinari no s'organitzen per qualsevol cosa, sinó per algo que està més enllà, no? Per exemple, conquistar l'imperi persa, així, en quatre dies, no? Llavors, el noble, en aquest cas Alejandro Magno, pot ser un perfecte canalla. Clar, vull dir, conquistar l'imperi persa o unificar tot el món conegut bajo una misma cultura i que acaben les guerres, bla, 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 li pots dir l'altura de mires que ho posa el Gandhi, no? Pues, descolonitzar el teu país i aconseguir... El fet que tingues un valor alt i només un valor alt, com Alejandro Magno, pot ser que sigues una persona poc recomanable per a conviure amb ella.
Però al mateix temps, com li passa a Aquiles al principi de la Ilíada, si recordeu, quan li diu sa mare, fill meu, si te'n vas a la guerra, seràs recordat durant milers d'anys com un heroi, la. Si et quedes a casa, tindràs fills, tindràs nets, viuràs una vida feliç, però ningú et recordarà mai. Llavors, Issa, que és el principi mateix de la Ilíada, és la dialèctica entre altura i anchura. I és una dialèctica que quan fem excavacions de valors és imprescindible que hi posem damunt de la taula o sota terra o el que sigui, perquè és com s'hem d'organitzar. Tots ens organitzem en aquesta mesura d'una forma o de l'altra. Harman, que és un dels meus ídols intel·lectuals, parla només d'altura i anchura. Però els biòlegs, de fet, que miren més enllà, parlen d'un altre tipus de meristema, que són els meristemes laterals, que són els que fan que el tronc de la planta sigui més gruixut o que les arrels tiren cap a baix. En termes estètics això és molt xulo, perquè podríem parlar de lo... M'hauré de separar del micròfon. No me separo. Adéu. En termes estètics parlaríem d'allò que és merament agradable, que és lo ample. Parlaríem d'allò que és sublime o que és bello, que és lo alt. I parlaríem d'allò que és d'alguna manera com, diguem-ne, consistent, sòlid, que ens dona una base, que són els valors troncals. Llavors, tot i que per respecte a Harman, que no ho tracta, però els biòlegs, els botànics en saben, i parlen d'aquestes tripos. Estaria bé també que anéssim incorporant aquest tipus de coses. Són recerques que hi fem. No? I de fet, en cultura estètica, per exemple, doncs és molt evident que hi ha, en totes les cultures estètiques, en totes les poètiques, n'hi ha valors que arrelen. Quan arrelem són les coses que tenim més en comú, allò que compartim, que ens permet dotar-nos de solidesa. En termes socials seria la solidaritat. Per exemple, és un valor de fonamentació i de generar un cos social suficientment fort, però la fortalesa ha de combinar-se amb la flexibilitat. Llavors la flexibilitat la trobem als parts més tendres de la planta, no? Per tant, a les branques o als extrems. No? Però si tot és tendresa, doncs a la primera ventolera se'n va fer punyetes tot el tema. Tot el que nosaltres fem cap dins del que podria ser un pensament de la complexitat, o nosaltres li diem pensament modal, perquè treballa en modos de relació, en modos de composició, i les condicions fonamentals, entenem, perquè això funcione, són aquesta aposta ferma per l'autoorganització i l'aposta ferma per la complexitat. Vull dir, no anem a arribar a solucions simples, no, no arribem a cap solució, i més val saber-ho, i treballar sobre això. A la va. A vegades hi ha paraules que hem excavat que són molt antigues, o que són, ara ell parlava de solidaritat, no? I a vegades ens agrada contraposar, per exemple, paraules com compassió, no? Que generen un rebuig de principi, és a dir, compassió, això sona cristià. Llavors, el que nosaltres demanem és que no ens conflictuem amb les paraules. Sempre diem, si les paraules estan allà és perquè són indici d'alguna cosa que existeix. Són com els captadors de sentit, no? Un cop tinc el sentit, puc tirar la paraula. Llavors els diem que preguntin què és, quan preguntem què és la compassió, i si volem anar més avall, quina necessitat té? És necessària? Llavors és com preguntar sense opinar, perquè si ens col·loquem en conflicte amb la paraula no aprofundim, no ens serveix aquest camí. Llavors és interessant, no? Conforme la societat va avançant, en comptes de compassió parlem de solidaritat, o no parlem de caritat. Per exemple, són paraules que costen, no? I a vegades està bé introduir-les, perquè per arribar a aquesta paraula haurem d'anar més avall, perquè són més antigues i haurem d'excavar més. I aquesta és una mica la qüestió. Teniu dues opcions, o pregunteu alguna cosa, o aquí el filòsof segueix soltant xapa i tal, i m'agrada, és el meu i tal, si és que no tinc cap problema. Sí? Una pregunta? O tiro? De fet, volia explicar-vos un esquema molt simple que fem servir de quan en quan, que és l'esquema de les necessitats del Max Neef. Max Neef és un economista xilè, ja és un iaio, que es va presentar com a candidat presidencial pel Partit dels Verds o alguna cosa així. És un home que s'ha dedicat tota la seva vida a pensar l'economia a escala humana i l'economia descalça, aquest tipus de coses. I aquest home va plantejar una teoria de les necessitats axiològiques, en diu ell, que estableixen aquelles coses que tots els éssers humans necessiten
en qualsevol cultura, en qualsevol moment de la història. Llavors el tio era molt valent, perquè evidentment en plena postmodernitat, diu, no, perdoneu, no és que tot valga o que tot sigui relatiu, diu, no, les necessitats sempre han sigut i sempre seran les mateixes en els éssers humans, mentre seguim sent el tipus de bitxo que som. I això sí, diu, les necessitats evidentment s'atenen mediante, diu ell, satisfactores diferents. O sigui, les necessitats són les mateixes, que són aquestes que us diré ara, però n'hi ha satisfactors diferents. Quines necessitats, diu Max Nifkian? Pues ell parla de subsistència, protecció, afecto, entendimiento, ocio, participació, creació, identitat, libertat. Les dues que he dit, tot i que Max Nef no és tan jeràrquic, perquè evidentment les tres de baix són més, diguem-ne, com les arrels de l'arbre, subsistència, protecció i afecto, és una cosa que tots hem de tenir, totes hem de tenir per anar tirant en el dia a dia, però literalment en el dia a dia, si no tenim subsistència, protecció i afecto en el dia a dia, petem, no? Això és evident. Però no ens basta només amb no petar. Això és la dialèctica entre lo ample i lo alt, no? Necessitem fer més coses. Llavors, l'entendimiento, ocio i participació segurament siga l'equivalent a les branques i necessitem també tenir això, perquè qualsevol, fins i tot els filòsofs més sesudos, necessitem descansar, participar en processos col·lectius. Repetís els noms com vulgueu, Subsistència, protecció, afecto, entendimiento, ocio, participació i finalment creació, identitat i llibertat. Si les estructuréssim una mica en plan Maslow, en plan piramidal, doncs estaríem en un lloc paregut. A mi, més que fer una piràmide, que sempre és un dibuix així una mica faraònic, doncs està millor plantejar com a merament una dialèctica entre lo bàsic i lo alt, no? Sabent que la llei que regeix sempre qualsevol teoria d'estratos, qualsevol estratificació que hi fem, és que allò que està baix normalment és més antic, és més estable, li dona una mica igual el que passi per damunt, però no ens basta. I allò que va apareixent per damunt segurament és més important a l'hora de trobar sentit a la vida que portem, però és molt més fràgil i és el primer que perdem. Llavors, explicar que el primer que perdem és la creació, la identitat i la llibertat, explicar-li a un intern, doncs a lo millor no tens que explicar gaire, no? I que fins i tot quan l'entendiment, l'ocio i la participació te'l donen i no dependeix de, tampoc de la teva voluntat o de la teva agència, doncs també està ahí. I limitar la teva vida a subsistència, protecció i afecto en el millor dels casos, doncs a lo millor no és vida. Llavors, això és molt radical. I trobar valors que tinguin a veure amb cadascuna d'aquestes necessitats i amb cadascun dels nivells d'aquestes necessitats és com la gran aposta. I és on la penya s'emociona, on la penya s'enganxa i diu, hòstia, això va amb mi i això m'està dient a mi coses que, hòstia, no sabia. No? I per ahí va. El Max Nif, que és més listo que la fam, sempre diu que un satisfactor singular que atenga una sola de 10 necessitats és una gaita de satisfactor. Ell diu, vale que hem de menjar, però si el menjar ens l'injecten per la vena, doncs és més xungo que si fem una paella, això és a València, si fem una paella tots junts i en el procés de subsistència hi entra l'afecte, hi entra la participació, hi entra l'enteniment, perquè jo us explicaré com es fa la paella, com sou catalans, no mai ho pillareu, però jo de bona voluntat us ho explico i tal, no hi ha problema. I clar, és diferent que t'injecten això per la vena. O també, diria ell, un satisfactor violador és un satisfactor que de fet destrueix aquella necessitat que diu atendre. Per exemple, si jo necessito sentir-me segur i tu em dones un Kalashnikov a mi i a cada un dels altres, mal anem. Segurament, aquesta necessitat de seguretat no es veja molt ben atesa per la proliferació de Kalashnikovs. O, tornant a l'exemple del menjar, si jo tinc fam i em dones menjar envenenat, doncs mal anem també. No? On va sempre Max Nif és que allò que està genial investigar són satisfactors sinèrgics, diu ell. Satisfactors que atenguen a diverses necessitats, si pot ser a totes, al mateix temps, d'una manera que allò s'integri. No? Max Nif és listo, com dic, parla d'aquests satisfactors sinèrgics i per alguna raó psicoanalítica que jo no he investigat sempre acaba posant l'exemple de la teta materna. La teta materna per a Max Nif deu tenir una infància difícil. És com el gran satisfactor sinèrgic per excel·lència que dona subsistència, protecció, afecto, tot. Bueno, segurament estudiar filosofia és un altre satisfactor sinèrgic. S'han de buscar, evidentment, no? Però vamos, aquest és el tipus d'eines que nosaltres fem servir. Jo no sé com anem de temps, o si esteu ja farts de nosaltres o no. Ja n'hi ha una pregunta al fondo. Ara que sabem que els xinos aprecien el silenci i el buit en la pintura, tampoc teniu per què fer preguntes, eh? Podeu deixar el buit ahí, dale que te pego.
Hola. Em sembla molt interessant el que esteu dient, però jo ara arribo a un punt que ja m'he perdut una mica amb el que estàs explicant ara, no? I serà la idea. Sí, m'agradaria saber, bueno, si ens donareu un exemple o podem trobar en algun lloc, veure una pràctica o saber les normes, saber una mica tot com es fa, no? Hem de fer una excavació. Sí, però trigaríem molt. Em dius que fem una excavació, trigaríem molt. No es dona temps. Ahir hi ha cadires? Sí, però... Perdona, si el teniu gravat, si teniu material, com per veure realment com és, no? Algo pràctic, la més que... No? Més teoria. Sí, a la web hi ha l'explicació, hi ha les normes de l'excavació i hi ha àudios, no hi ha vídeos. Però el que farem serà treballar a Lledoners amb els educadors de Lledoners, amb altres educadors, d'alguns centres, però es recollirà tota aquesta informació i es posarà molt clara per després poder-lo d'alguna manera compartir. Jo no sé si després la manera de compartir serà a través dels mateixos educadors, això és una cosa que... presencialment vale. Però bueno, aquesta serà una mica la metodologia que farem servir. Quan es practica es veu molt clar, és de la millor manera, però hi haurà aquest procés, hi haurà aquest resum, aquest document que jo crec que serà molt clarificador i es podrà, i també el que deia, nosaltres estem oberts, si dient, bueno, hem d'anar, bueno, vivim, jo visc al costat de Figueres, hem d'anar a Figueres, doncs anem a Figueres, hem d'anar, Catalunya no és tan gran, vull dir que es pot anar als diferents centres i treballar amb vosaltres un dia. Micro. Que havíeu combinat amb ball, no? Però que no havia anat bé, ho he entès bé? O que no us havia agradat? No, és que no havia anat bé, és que no que tenia no, interès. Vull dir, no realment interès. Vam trobar que això era una eina per compartir coneixement. Llavors, quan ens vam adonar, nosaltres, com que som artistes, en aquest sentit sí que tenim el cap molt obert, hem de dir, bueno, si això no és un espectacle, no passa res. Molt millor. O sigui, això va esdevindre... un taller, un laboratori. Sí, no, però ja no te parlo de que sigui un espectacle, et parlo que si havíeu provat el ball com a part de l'eina aquesta. Sí, hi havia una part de la feina que treballàvem amb la veu i amb el moviment com a receptacles de la vibració, perquè treballem molt amb la veu. Passa que després, quan hem treballat així amb tan poc de temps, a vegades jo sí que, per exemple, al Dueso vaig fer treballs amb les noies de moviment, de so, que és una mena d'escalfar, perquè quan diem, no som, estem asseguts, no? Però el que jo els dic és que no som ments pensants, som ments dintre, som cossos que pensen. Que una de les seves funcions és pensar, però no pensa només la ment. Llavors, treballem la respiració, treballem la manera d'estar, treballem la veu. I amb plàstica heu provat alguna cosa? Amb plàstica, amb expressió art plàstica, pintura, dibuix... No hem arribat, però... No, vull dir, en altres àmbits, en altres investigacions sí, però en aquesta en concret no. El que sí que vàrem fer amb la Sílvia, que és... que el seu món és el de les arts visuals, ella anava fent com una mena de mapa de l'excavació, de manera que ella anava posant, com escrivint les paraules, tot el procés, quan de baix s'havia arribat, a quina cota, quan tornàvem a pujar, i això era molt interessant perquè tu després, a part de l'experiència, tenies com una mena de resum, no?, de lo que havia sigut. També hi passa que, per la mateixa raó que dèiem, que al principi n'hi ha un procés de desaprenentatge, d'aprendre a no imposar la teva opinió o no valorar-la d'una manera tan clara, igual que tenim opinions en termes conceptuals o teòrics, també tenim opinions en termes plàstics. Llavors tenim com hàbits o com maneres d'expressar-nos i tal, amb el cos, amb la dansa, tal, de tal manera que el primer que fem, si posen música i s'han de ballar, doncs jo faig els passos que me sé. La, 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 i manejo el culet i tal. Llavors...
el procés d'arribar a aquest desaprenentatge es fa algo més complicat si, si posem més llenguatges en joc. Llavors, ja, però... estem ahí, però que, el que vull dir és que seria molt interessant fer un procés similar claro, en termes plàstics o en termes coreogràfics. Però sí, te vull dir que o sigui, el fer servir la plàstica no vol dir que hagis de fer servir els teus recursos que has après, perquè els monitors artístics fem activitats i experiències al voltant, entre cometes, sí, de l'art-teràpia, perquè alguns no som art-terapeutes però hem tingut una mica de formació, i precisament el primer que diguem és això, no? Que oblideu tot el que sabeu, el que sap dibuixar molt bé o pintar molt bé, que s'oblidi de tot això i que tregui de dintre. Vull dir que ja es pot tenir en compte això de desaprendre. Val, jo només volia dir que costa una mica d'entendre, malgrat que jo hagi parlat molt amb vosaltres i així, a vegades costa una mica d'entendre que entenc que ara els que estan aquí escoltant, que els hi ve de nou, jo no sé si podríeu explicar una mica totes les normes de l'excavació, sí, com va, sí, perquè es vegi a nivell pràctic. I tot i dir això, que farem les pràctiques a Lledoners i llavors ens traurem com un document que es podrà passar a tots els centres perquè la gent ho vagi treballant, independentment de que es podria anar a centres. Sí, perquè no me les sé de memòria totes. Bueno, allò és una conversa molt pautada. Nosaltres pensem que quan més limitat estigui la conversa, més limitada, més llibertat hi haurà dins. Llavors, per això també no obrim altres tipus de d'experiències artístiques, ens concentrem molt en el que és la paraula. Llavors hi ha unes normes que a poc hem anat afegint, una és aquesta que vaig dir del silenci inicial. Recordeu que la gent seu en aquesta àgora, que la gent de dintre del cercle és la que parla, i llavors jo dic, excavarem la paraula amor. Vale? Hi ha aquest silenci i quan la primera persona diu una frase, llavors hem d'oblidar tot el que pensàvem i hem de continuar a partir d'allà. La segona... Sí, però espera't, és molt important això. Vosaltres, imagineu-vos, quan hem arribat així, no sabíem, Sofia i jo, si anem a parlar d'entrada i tal, o quan anava a baixar la gent que hi estava, i estem aquí, entonces sempre esperem a que algú vinga i diga, vinga, va, o sea, perquè sempre està el que exerceix i tal, no? El silenci que es genera al principi de l'excavació és sumament interessant perquè la gent està allí participant i no hi ha mestre de cerimònies. Vull dir, algú ha de prendre la responsabilitat de donar el primer pas. I això a vegades costa minuts. Sí. O sí, 10 minuts o 12 minuts de silenci, la gent esperant. Llavors, això és un primer pas importantíssim. Perquè, de fet, no hi ha un ordre i no vol dir que si el que parla és un, després sigui el següent, sinó realment hi ha tota la llibertat. Si un no vol parlar durant tota l'excavació, no passa res. Llavors, a partir d'aquesta primera palada, el següent ha de continuar. Hi ha normes, ha de seguir a l'altre. Llegeixo perquè sigui més clar. Tengo que dar validez a las paladas de mis compañeros e intentar siempre que pueda seguir por el camino o lugar que sus intervenciones sugieren. Solo me resistiré con fuerza a esta herramienta si siento que este camino propuesto desvía completamente al grupo del objeto de la excavación. Inclús aquesta part final jo la poso en dubte perquè moltes vegades passa que un diu és que jo no puc afirmar això que ha dit l'altre. I els diem, bueno, pues... és millor donar-li validesa i ja arribarem tots, i ja ens estimbarem tots i ens n'adonarem, perquè és molt més important adonar-nos que no prendre la decisió abans. I moltes vegades ens equivoquem quan pensem que no, perquè allò de que tots els rius confluyen al mar és així. Moltes vegades jo he vist excavacions que començaven, sobretot, per exemple, van fer a Buenos Aires, que la manera de parlar allà és molt més a partir de la metàfora i pensàvem, bueno, aquí no arribarem mai. Clar, la nostra manera occidental, els conceptes... I, clar, ens vam adonar que la paraula poètica és la que més baix està ja. És la que ja està, vull dir, perquè és el ritme. Si, això també ho diu García Calvo. Lo que hay abajo de todo és el ritmo. La musicalitat, no? D'això també podríem parlar. Després, una altra norma és la pregunta. La pregunta ajuda molt a excavar. Preguntar perquè no he entendido algo que algú ha dit i simplement dice, ¿puedes repetir? Aquesta repetició, que és algo que està a la nostra vida, és com el ritme, aquesta repetició és la que ens fa aprofundir més, és la que els nens
perquè aquesta repetició és la que ens fa realment erosionar. Després, perquè quiero que algo que se ha dicho se vuelva a oír. ¿Puedes repetir? Hi ha una cosa a les excavacions que quan estem excavant de repente apareixen petits trossos d'una vasija, que no és la vasija entera, però nosaltres això li anomenem cristal·litzacions. Quan hi ha una cristal·lització, com que tenim molta pressa normalment, la tendència és a deixar-la passar. Llavors els que estan dins del cercle, amb aquesta repetició de puedes repetir-lo, fa que es vagi consolidant, no? És com... Como se diría, como si vamos poniendo en una excavación, vamos poniendo... Sí, vamos sedimentando estratos. En cualquier excavación arqueológica hay estratos, como sabéis, y entonces cuando encuentras una pieza que es fundamental para definir un estrato, pues entonces la marcas, la señalas y haces que todo el grupo cobre conciencia de que has tocado con algo que va a marcar el proceso de la excavación, ¿no? Y ahí la mera repetición, la importancia dada a las palabras, a escucharlas, al que las ha formulado volvérselas a oír a sí mismo diciéndoselas, porque muy a menudo no eres muy consciente de lo que has dicho, y entonces dices algo otra vez, eso le da una consistencia y un empaque que clar, queda ahí. Llavors pots demanar repetir a una persona o a una seqüència d'algo que s'ha dit, no? Al final acaba el que queda, que ja sigui en àudio o per exemple al Dueso no ens deixaven portar cap registre, llavors va venir un artista que col·labora amb nosaltres i va transcriure. El que queda és un text meravellós, perquè és una mena de poema, que al final és anònim, com funcionava antigament, no?, la poesia, i que està feta entre tots. Això després ells ho van quedar i ho van utilitzar per la revista de la presó, i bueno, això va ser com, crec que interessant. Què més? Per ajudar a un excavador, per la pregunta, a explicar millor o definir un término que ha dit. Por ejemplo, si dice, las manzanas son verdes, pero ¿qué tipo de verde? Si es con que ya vas precisant. Nosaltres parlem sempre d'eines, no? Llavors diem, cada excavador té una eina diferent, que és la seva. Hi ha alguns que van amb el martell i ens va molt bé perquè en aquell moment obre un forat. Hi ha altres que tenen el pinzell. Llavors aprens una mica quina és la teva eina i com utilitzar-la per l'excavació. Després, una altra norma és no utilitzar les paraules, com havia dit abans, jo penso, jo creo. Elidim el jo, tot i que és impossible, perquè parlo des de mi, però l'elidim per donar aquesta sensació de que és un coro de veus, és una coreografia la que s'està generant. Evitar les paraules depende, sí, però és relativo. Hi ha molt, quan hem excavat la paraula cultura, bueno, depende, cada cultura és diferent. Llavors, bueno, és una conversa que pot ser interessant, però no ens ajuda a aprofundir. Quan una paraula o pensament cristal·litza, això que us havia dit abans, podem fer un silenci gran perquè l'eco d'allò que s'ha dit se senti, o repetir-la diverses vegades com un mantra. Hem arribat a cantar en aquestes excavacions. Hem començat a repetir i repetir i acabar cantant aquella frase. Materialitzar la paraula durant l'excavació. Ahí entraria una altra manera. Hi ha vegades que les paraules és més fàcil de materialitzar-les amb gestualitat que amb la pròpia paraula. Pues hi havia un dia que vam excavar la paraula ira i un va començar a donar cops al terra i bueno, va començar a dir, me cago en Dios, me cago... Bueno, va ser com una mena de mantra, però realment va ser una materialització molt forta d'aquesta paraula. Hacer una distinción. Distinguir entre dos paraules que s'estan usant per referir-se a lo mismo o en paral·lelo en una determinada excavació, al hacerlo de optar por una de ellas y profundizar en su significado. Ahí seria com una mica el pinzell, no? Dir, ah, estem parlant de... Si, per exemple, és una excavació sobre intimitat i s'acaba parlant de la privacitat i un diu, distingo entre intimitat i privacitat. I llavors el que ha dit això té l'obligació de donar pas a lo que... I seguimos por intimitat, per exemple, no? El tiempo muerto es una cosa que pot fer el capataz, que és en un moment donat dir tiempo muerto, llavors fan una parada i ells decideixen quin era el moment que estaven més avall i continuen a partir d'allà. Lo de la cadira buida ja... Anda, ha aparecido publicidad. Sí. ¡Qué fuerte! Bueno, esta charla ha sido patrocinada por Vivus. Esto es nuevo.
Bueno, i ja està. Per exemple, i a cada lloc on fem van apareixent noves. Per exemple, el Dueso, els interns tenien com molta emoció i pressa per entrar. Llavors vam decidir que abans d'entrar a seure, perquè moltes vegades entraven a meitat de com un estava parlant, però era per les ganes de participar. Llavors feien com una mena de els deien, bueno, tu quan vulguis entrar, es posaven com així de genolls al costat i quan sentien que era el moment adequat, llavors seien. I crec que més o menys és això. Després tot això de fet és molt antic. Vull dir, si penseu en una de les obres literàries més antigues en Occident, tant la Ilíada com la Odissea, suposo que estan escrites per un paio que es deia Homero. Bueno, pues molts filòlegs diuen que el tal Homero no va existir mai, no? I que Homero és una paraula en grec que deriva d'una altra arrel, que és homerides, i els homerides en Grècia eren aquells que es posaven d'acord. Llavors, Homero simplement venia a ser com el santo patrón d'aquells que es posaven d'acord en les versions, les variacions, els caràcters d'una història que s'anava contant. El que fem aquí és generar un mètode per a una mena d'homerides ètic. Vull dir, simplement s'hem d'organitzar, s'hem de posar unes normes, hem d'establir uns processos perquè aquest procés de posar-nos d'acord funcioni. Ja sabem que posar-nos d'acord és complicat, tenim experiències tots al respecte. Llavors el que fem aquí és generar una mena de laboratori on aquest procés d'homerització es dona. Per això dic que és antic, vull dir, al final el que ens donem compte nosaltres quan investiguem, quan excavem també metodològicament, és que estem, de fet, el distingo va sortir perquè em vaig recordar les discussions entre els teòlegs i el distingo era una de les eines que feien quan discutien d'algo i tal, i era una manera de plantejar una bifurcació o el que sigui. Llavors, de fet, són eines molt antigues que estan ahí i que simplement recuperem. No sé si és cert, aquí, si poso un àudio, se sentirà? Posem un trosset petit d'una excavació que es va fer al Centro Azcuna, en Bilbao, amb gent barrejada, no eren artistes, hi havia una mica de tot, sobre mansedumbre, per exemple. No sé si... Lana de material. No se oye nada. ¿Eh? Lana. ¿La lana? Sí. ¿Puedes repetirlo? Lana. Supongo que lo he relacionado con las ovejas. Pero también con la calidez de la lana. La mansedumbre. No sé, la veo cálida, igual es porque estoy aquí calentico. La lana, las ovejas y la mansedumbre lleva a la Biblia. Silencio de los corderos. Y el rebaño de ovejas y el ovillo de lana y nos da una sensación de conjunto, de colectivo, mansedumbre. Colectivo. En un sentido, sí, totalmente. Una manada. Gràcies.
¿El origen de manada? Grupo. ¿Quién dirige al grupo? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Quién dirige al grupo? A veces no le dirige nadie, igual. Descabezado. ¿Y la mansedumbre, entonces? Puede ser también tranquilidad. Bueno, paro, però ja heu vist que hi havia... Això està a la web, ja anem afegint, és com un diccionari, m'agrada que extraiem les paraules del diccionari i li donem vida, no? I llavors anem afegint cada vegada. No sé si serà possible prendre els àudios a Lledoners, seria molt interessant, però bueno, és una cosa que ja... Sí, llavors són bascos, els bascos excaven molt bé. Sí, és sempre que hem anat allà a excavar tenen una, jo no sé si és per l'euskera o per la seva manera, estan molt avall ja, tenen un pensament no tan abstracte i més a prop de les coses, i això ajuda, no? Ja sortia lo de puedes repetir, hi ha una d'aquestes, no sé si és, crec que és en Mansedumbre, que van cantant el Padre Nuestro, i passen coses com que un sol no arribaria, no? A dir tot allò. Realment passa allò de que puc pensar a través dels altres. No sé si teniu algun dubte. Hola. Els que pregunten poden ser els de fora o són els de dins, el sempre grup de dins són els que pregunten. Sí, el de fora treballa moltíssim perquè està fent aquestes... Ja ho estàvem fent nosaltres, no? Tots estàvem excavant la paraula mansedumbre i el de fora és el que està fent. Llavors, els hi demanem que quan entren... Perquè, com? Has d'entrar, t'has de mullar i has d'entrar. I a més, si entres, has d'esperar un torn, perquè moltes vegades passa que tu entres a dir la teva, no? Tu dius, jo això ho solucionaria. Llavors, encara retenim més, dic, no, tu entres, t'esperes un torn i llavors has de seguir a l'altre. La teva idea ja no serveix. Tu entres a posar el teu cos, o el teu silenci, o la teva paraula, però no a dir la teva opinió. Ja, de fet, amb això ja es pot practicar. Hi havia una senyora que va venir i va dir, ho puc fer als aniversaris de les meves amigues? Jo, claro. Vull dir, és que és una pràctica, és que... És algo molt mediúmnic, no? Com a les sessions aquelles que fèiem quan érem adolescents d'espiritisme a casa i tal, no? Que ahí no n'hi ha mèdium, n'hi ha tal, sinó que està al centre és el llenguatge i anem fent que surti, no? Que brote com una font, és el tema. Bueno. Què fa el capataz? El capataz és el que vetlla, el que cuida de que les normes es segueixin. Llavors el capataz pot dir, puedes repetir-lo, té aquesta potestat, pot dir-li a una persona que potser està massa activa i que està molta estona, que no ho agafa, dir-li que surti fora i llavors entra un altre. Sempre els hi expliquem que no és una cosa, és molt, no és ho fas bé o no ho fas bé, és una pràctica, és com, bueno, no passa res, t'aixeques, després ja tornaràs a entrar. Què més pot fer? Pot demanar que tots repeteixin una paraula, però sobretot és quan algú diu, jo penso, aquí ha hagut un creo, no? Pues jo hagués dit, jo ja no estava, jo hagués dit, no, jo creo no. I llavors ha de repetir la frase que ha dit sense el jo creo, ha de fer tot aquest treball, no? Que al final és com una mena de treball mental, amb el llenguatge. De totes formes és sempre un capataç o una capatassa metodològica, vull dir que en la mesura en què estem investigant un procés i que moltes d'aquestes regles han sortit de processos mateixos de fer i fallar, o falta alguna, ja anirà sortint, no? Llavors, potser l'ideal seria que és un moment que no farà falta que hi hagués capataç, no? Sinó que les normes estiguin suficientment esteses, igual que una conversació en qualsevol idioma no tenim sempre un acadèmic de la llengua al costat per observar si parlem amb propietat o no fa falta, no? Ja sabem i ens apanyem, no? Aquest és un llenguatge d'alguna manera antic però nou perquè l'estem investigant
i en el procés mateix experimental estem fent servir aquesta figura. Jo, si a mi em demanessin, jo demanaria que no, que els educadors no heu de fer de capatassos. A lo millor al principi sí, perquè teniu l'eina, però no ha de ser sempre obligat. O sigui, és més una activitat on es participa. I es pot tenir la tentació de fer una mena de valoració de les persones en tant que com estan excavant, com si tu tens la tendència i tal. Jo això tampoc ho faria, no faria una valoració amb ells. Potser després, vosaltres sí, podeu anar veient entre vosaltres si va evolucionant, si no, tot això sí. Però no fer una valoració, perquè no és la seva finalitat. Perquè això ja cohibiria, no? Ja començaríem a pensar, ho faig bé, no ho faig bé, i és tot el contrari. És una pràctica autogestionada. Ells mateixos el segon dia ja s'autogestionen. Diuen, jo creo, ah, no, jo creo no. Hi ha moltes vegades que hi ha risa, perquè realment la risa és el que més trenca la pedra, és el que més a baix va, no? I això, i l'autogestió. Alguna cosa més? La paraula inicial, l'estrella inicial, qui la aporta o com surt? Bueno, la aporta el capataz. Normalment, quan ho faig jo la penso prèviament. A vegades tinc que improvisar, perquè si fem tres excavacions, la segona penso, a vegades el que fem és que excavem un valor. Excavar valors és difícil, perquè no són consistents, no els veiem. I per entrenar la herramienta, el que fem és excavar aigua o excavar cadira. Llavors, és una manera, com és algo tan senzill, és molt fàcil, no? I després diem, bueno, pues lo mateix que feu amb cadira, ara ho fem amb llibertat. Podríem fer una eina semiautomàtica, que podria ser tenir tres saquets de paraules, uns valors alts, valors amples, valors fondos, sí, i que estiguessin a disposició de la comunitat, del grup, no? Llavors que el grup digués, anem a excavar un valor alt, i el treuen, no? Pues ara un fondo, ara un tal, i que fos així, sí, tal, per combinar aquesta necessitat de composició, d'alguna manera, però no fer-la dependir arbitràriament d'una persona amb més experiència, formació o autoritat. Sí, no? O que la decideixi, o també jo crec que si hi ha un treball amb els valors o hi ha un treball amb conflicte, o sigui, abordar aquestes paraules, i és important que els excavadors no les sàpiguen, que els caigui de cop, no? Això sí que no es consensua amb ells, amb el que està fent el cercle. I una segona pregunta. Té alguna connexió, alguna similitud, alguna tangència amb el que serien els diàlegs socràtics? Sí, esclar. Sí, de fet, el tema de la maièutica que li diem al principi és el tema aquest de fet, el que Sòcrates fa tot el temps és, i és en el que consisteix bona part dels diàlegs més antics o més primers, és en el famós solo sé que no sé nada, és el advertir que allò que pensàvem que teníem una opinió formada sobre què era la noblesa o la mansedumbre, doncs que en realitat no sabem tant com pensàvem, i d'altra banda, junts, sabem molt més del que pensem que sabíem. Llavors, en el mètode socràtic hi ha sempre aquest doble pas. En un primer pas, Sòcrates, amb les seves preguntes, fa entendre al qüestionat que no té ni idea del que està parlant, i diu, tu eres un filòsof, que bé, pues ara m'explicaràs què és la filosofia, veritat? Hostis, saps? Els xiquets te fan això, els nanos, no? Em pregunten si no dius, te dones compte de que no saps tant com se suposa que saps. Però després, quan inicies el procés d'acompanyar Sòcrates en tot el diàleg, ahir hi ha la part bona en la qual, de fet, acabem descobrint que sabem coses com que mansedumbre té a veure amb lana i amb ovejas i amb grupo i no sé què, que no tenim ni idea i que sabem que està ahí. I té molt a veure amb la noció després més platònica de l'anàmnesis, és a dir, que el coneixement és sempre una remembrança. El coneixement és sempre reconeixement, és descobrir algo que de fet ja sabíem des d'un principi, que estava ahí, però que hem hagut d'excavar per treure-ho. El coneixement no és tant una espècie de construcció arbitrària o aleatòria, sinó és sempre un, per això fer una excavació, és un excavar, és un rastrejar en aquesta arrel comuna del llenguatge i de l'experiència compartida, i només ens posem en condicions d'accedir a aquest nivell és quan comencem a aprendre. Això és la qüestió. Va haver-hi una excavació que era la paraula lesivo,
i que no sabíem ningú què era. Llavors, és molt interessant, o sigui, no cal buscar paraules, acomodar-les amb ells, o sigui, de repent diuen que si tu repeteixes una paraula en un altre idioma que no coneixes, la repeteixes mil vegades, al final saps què significa. Llavors, la pròpia paraula, vam acabar parlant de lejía, lesivo, lejía, i vam trobar el que era la paraula, no? Llavors, pot ser qualsevol. A vegades està molt bé també canviar, no? I dir paraules molt concretes. Casa, clar, casa conté valors dintre. Una casa parla de moltes coses. I són com diferents atractors, no? I anar canviant. Per exemple, també va ser molt interessant al Dueso la paraula trabajo. Trabajo va ser molt, molt interessant. I molt divertida també, no? Hi havia uno que deia... Como decía, 5 años de paleta, dice, 3 horas, gano lo mismo. Pero él solo después dijo, pero 3 horas, 5 años en la prisión. O sea, iba como avanzando, sola, él solo y con los acompañados de los otros, totalmente riéndose, ¿no? Porque era muy divertido, ¿no? Hablar del trabajo. Uno dijo, ¿quién fue el capullo que se inventó el trabajo, ¿no? Bueno, y va a estar muy, muy interesante. Sí, el fet es que, como dice Sofía, en cualquier paraula, en cualquier modo, hay valores. El proceso mateix d'avançar tenirà, porque los valores son allò, como diem siempre, que te permite orientarte. En termes filosòfics tenim clar que una cosa són el que hi ha, altra cosa el que podem conèixer, i parlem de les categories, i altra cosa són com ens organitzem, i ahí és on entren els valors. I els valors, per tant, estan sempre presents en qualsevol paraula, en qualsevol clau, perquè són fonamentals per organitzar el mateix moviment que anem fent ahí dintre. No? Llavors, potser amb els interns, si la noció mateixa dels valors apesta, doncs podem treballar paraules on sapiguem que, de fet, acabaran sortint els valors. En detall. ¿En detallar? Sí. Pues en detallar. Gracias.